Treballa i estudia, repassa punts i llibres sota el taulell mig d'amagat d'una petita oficina on es guanya la vida amb un contracte temporal. Pau comparteix la nevera amb dos companys de feina, marroquí mig il·legal, i a l'habitació somia amb una gironina que viu al bloc que hi ha al davant. Pau és com la resta quan veu molt molesta les cambreres dels locals, però al mateix temps es mou José Benigno Pérez i les Olímpiques. Aquí ens tenim. Serà l'hereu. Serà l'hereu qui ens adreçarà unes paraules. Per això demanem que el José Benigno Pérez agafi el micro i ens expliqui com ha viscut aquest any. Endavant. Bé, molt bona tarda a tothom. Jo normalment improviso, però avui no em veia capaç, amb el qual avui porto bondat. Així que em dedicaré a llegir-ho. Bona tarda a tothom, autoritats, membres del foment, cobilles, hereus, cigaretes, cigaretes, familiars i amics. Primer vull donar resposta a la pregunta què és l'hereu de cobillatge, ja que pel carrer et trobes de tot. A mi fins i tot han arribat a dir que era un tulo que anava a ballar sardanes. Per tant, la respondré que com tots els representants sabeu, l'hereu es podria dir que és el representant de la població. Respecte a la pregunta què és el cobillatge, és difícil de respondre. Jo, com vaig conèixer aquest món gràcies a l'Enric, ara va viure l'any 2006, em van dir que per saber ho has de venir, perquè no té definició. I em va convidar a algunes sortides. Vaig poder donar-me que és un camp molt ampli. Pots dir que és representar el teu poble, mantenir la tradició, una cultura, un sentiment, una experiència, on pots aprendre i ensenyar, madurar, trobar grans amistats i fins i tot parella. El nostre hereu, que com ha dit ell mateix, passa a la història per ser el primer hereu de Figueres i això no li treu ningú. Pubilla, de la ciutat de Figueres 2008, Pubilla també de l'Alt Empordà 2008. Un aplaudiment per la Judit Vila. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Realment m'omple satisfacció veure tantes cares conegudes. Avui, però, per mi és un dia especial. Avui deixo la banda del meu poble, la banda que m'ha portat experiències i moltes emocions. Ja fa un any i pocs dies, d'aquell 19 d'abril de 2008, en què jo vaig obtenir el títol de Pubilla de Figueres. No sabia on em ficava, com tampoc coneixia el món del pubillatge. Desconeixia el vestit,
la funció, i tampoc m'imaginava que tantes persones estiguessin darrere del polillatge. Ara puc afirmar tot el que vosaltres em vau dir al principi. El polillatge és responsabilitat, tradició, costums, festa, potser massa festa, però sobretot és conèixer persones, ser tu mateix i gaudir de l'any que t'han regalat. Perquè sí, és un any regalat. Aquest regal només te l'han fet a tu. I és per això que l'has d'aprofitar al màxim, perquè quan no te n'adones ja haurà passat un any. Les solucions catalanes i autoritats en representació de l'Ajuntament de Figueres constaten que, valorades les proves orals i escrites que han estat realitzades a tot i totes les candidates, tanmateix com la valoració de la seva personalitat i la implicació social a les comunitats que representen, aquest jurat proclama: Hereu de Figueres 2009, Manolo Expósito Guerrero. I posarà la faixa al nostre... I la nova representant a Covella de Figueres 2009, la senyoreta Sònia Pous Trull. I posarà la banda de la nostra Covella de Figueres 2009. Guanyat aquest any, el segon any de polillatge, i no sé què, però moltes gràcies per haver-me escrit i bueno, passo un micro a l'Hereu. Bravo, molt bé. Bueno, volia donar les gràcies a la vella amiga de Sant Martí, a en Quim. Bueno, li donava moltes gràcies per escoltar Hereu i que no hi ha paraules per fer-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja veureu que d'aquí un any això es convertirà en un discurs de com a mínim 5 minuts. N'aprendreu. Moltes gràcies.